Per concloure, unes paraules d'agraïment. Agrair a mossèn Climent Forner per la seva obra, avui novament retrobada i editada en aquest magnífic llibre, i també per aquest recital d'aquests poemes seleccionats i que més li diuen a ell en el seu cor el que aquí canta. Igualment agrair a mossèn Jesús Huguet per la seva presentació precisa, clara, amical, seductora fins i tot. Al senyor Jaume Huc per les seves paraules i pel suport i l'afecte que sempre dona a mossèn Climent, i també pel seu treball per presentar aquesta edició tan acurada de la quarta part de la seva obra. Només dir una cosa final. S'ha dit, i és veritat, que mossèn Climent és un clàssic de la poesia, un clàssic de la literatura nostra. Què vol dir un clàssic? Un clàssic vol dir aquell que no perd actualitat, aquell que es manté sempre viu, una obra d'art que sempre és suggerent i atractiva. Permaneix per què? Per què és clàssic? Perquè la seva forma poètica té esplendor, i aquesta esplendidesa en la forma és precisament la bellesa, és la definició de bellesa. Una cosa és bella, però la seva forma exterior resplendeix, i aquest és el cas dels seus poemes. És capaç, a més, per això és clàssic, de suscitar sentiments amagats que normalment no afloren en la nostra conversa, en el nostre pensament fins i tot. Llegint aquests poemes apareixen, ho ha dit algú abans, sentiments de tristesa, de goig, esperances, constatació de la fragilitat i de la pobresa. Tot pot sortir, tot pot ser extret com d'una mina en el nostre interior quan llegim aquestes poesies. S'ha dit que el millor poema és el no escrit. Jo espero, per tant, que escrigui mossèn Climent el seu millor poema. Encara hi som a temps. Gràcies. Aquest poema, ara que ha fet al·lusió al bisbe Jaume, que llegeix les seves paraules, diu així, perdoneu. Diu: el primer vers el feu la meva mare donant-me llum, esclat de l'univers, i des d'aquell poderosíssim vers el meu poema s'ha allargat fins ara. La vida ja és eterna si sa mare d'amor a cada instant feliç o advers, i muden primaveres als deserts rient-se de la mort amb qui s'encara. Només si creus, si esperes i si estimes, vas descobrint a poc les rimes que posen fi al poema sense fi. 80 versos no són res. L'aranya teixirà sempre dins l'ardent entranya l'únic poema, el de l'amor diví. Queda declarat vigent i continua l'any Climent Forner.